Jo crec que en aquests moments sí que hi ha una part de la societat més compromesa, més sensibilitzada amb aquests valors de llengua, cultura i país, que ha començat a reaccionar. I, per exemple, a la campanya que hem volgut auspiciar de l'obra cultural balear de la llengua no es toca, s'hi han afegit ja més de 200 centres docents, més de 200 claustres de professors que han fet costat i que han manifestat el seu rebuig en aquest pla de segregació lingüística del conseller d'Educació que tenien damunt de la taula i que amenaça en dinamitar el que ha estat el model lingüístic educatiu consensuat, perquè jo vull recordar que el va impulsar en el seu moment el Partit Popular, un govern del Partit Popular, no? Per tant, consensuat i que ha funcionat raonablement bé al llarg d'aquests darrers 25-26 anys. Efectivament, és a dir, jo crec que nosaltres vàrem ser els primers o dels primers que vàrem intuir els perills que hi hauria per la llengua catalana i la cultura a les Illes Balears en cas de conformar-se aquest acord de governabilitat que permetia que Vox passés a condicionar les polítiques públiques, entre ells, òbviament, la lingüístico-cultural, que a l'obra cultural li interessa en primer terme, però fins i tot també en tots els àmbits, amb una retallada de drets de tot tipus, amb atacs a la memòria històrica, a la memòria democràtica, etc. No? I nosaltres per això vàrem proposar als partits de l'oposició que oferissin 8 abstencions d'entre els seus diputats, 8 abstencions, que eren les necessàries perquè la candidata en aquell moment Proens podés aconseguir la presidència, podés arribar a la presidència del govern sense dependre de Vox. Nosaltres creiem que s'havia de fer aquest cordó sanitari de l'extrema dreta, com se fa sovint en altres estats europeus de tradició democràtica, com per exemple Alemanya. El que passa és que estem acostumats a lluitar en condicions adverses, vull dir, no afluixarem, i cada vegada som més. Afortunadament això ha provocat aquests primers mesos de legislatura també una reacció de tots els ciutadans que estan més compromesos, més sensibilitzats cap a la llengua, cultura i país, i puc dir que l'obra cultural balear ha experimentat un creixement en nombre de socis inèdit. Des que se va constituir el govern Progrés, estem a punt d'arribar, i això estem parlant d'un poc més de mig any, de 400 socis nous per l'obra cultural balear. Només aquest mes de febrer han fet un centenar de socis nous.